Llegiu aquest llibre que és molt maco. És un conte molt bonic perquè tots junts podem fer coses molt bones. M'agrada molt aquest conte que tinc a mi, que es diu el conte de Frederic. Ara ve el meu comentari. M'ha semblat una història molt bonica perquè el Frederic no treballava, però portava pau entre els colors, les paraules i els rajos de sol. Soc la Laia Nasplé, de l'Escola Pia de Sabadell. La història de Marisó és molt maca perquè la tortuga era l'única que volia ser la seva amiga. Els altres li deien que no, perquè tenia punxes. Jo seria Sabadell, però una dada molt llenia lliure. Adéu! A mi m'agrada molt el conte de la màquina de les abraçades, perquè quan feia una abraçada curta se sentia petit i quan feia una abraçada gran se sentia gran. I jo em sento content quan em fan abraçades. A mi el pincel màgic m'agrada molt perquè el gent no donava diner, donava coses necessàries. El Gugi m'agrada perquè és una història normal. Suposo que si algú fes com els ànecs, no ho voldrien acceptar un que era diferent. La gent d'aquest món no seria feliç. Tu has d'acceptar com ets, perquè si no, no seràs mai feliç. Us recomano que llegiu aquest llibre. És molt divertit i emotiu. Hi havia moments que em venien nervis i moments de felicitat. I aquest llibre, el llibre de l'avi que va amb vaixell, m'ha agradat molt perquè l'illa de l'avi m'ha agradat perquè té molta imaginació, és molt emocionant. Té un avi que és el millor de tot el món. Igual que el meu, que és escriptor, és molt xulo perquè va amb vaixell. A mi m'ha agradat molt el llibre de Rosa Caramel perquè és un llibre que diu que tu pots ser el que tu vulguis i tu no tens de ser el que diguin els altres, també perquè és molt guai animat. El meu llibre és Agutrot i m'ha agradat molt, sobretot quan el seu invent funciona. A mi m'ha agradat més la tonyina de la senyora Marlowe perquè resulta que és una gata que té una doble vida i que de dia és bibliotecària i a la nit, a casa, té ratolins. És molt rar perquè és una gata, llavors es va fer una pregunta. Per què ho vol? Per menjar-se'ls o per cuidar-los? Us el recomano. L'ocell sense nom que volia ser rei. I m'ha agradat molt perquè ens ensenya que per més que siguem petits podem aconseguir-ho tot, podem aconseguir tot el que ens proposem. I més amb l'ajuda dels altres. I a mi això em representa molt perquè jo sóc petit i moltes vegades penso que no ho puc fer. Però amb l'ajuda dels grans i bones idees puc tenir una vida molt bona. I aquest curs hem estat llegint els llibres exploradors de llibres i el que més m'agradava ser la història de Narudim perquè eren mini acudits i quan els acudits fan molta gràcia doncs m'ho vaig passar molt bé i tenia moltes ganes d'acabar-lo perquè tenia interès de veure els altres acudits i així que em va agradar molt. El llibre que tinc a les mans és Nouvelat amb risa mandonguilles. A mi aquest llibre m'ha agradat molt perquè és molt divertit. Al poble de Mastega i en Passa no s'han de preocupar mai de cuinar perquè el menjar cau del cel. Però de cop i volta, un dia, el temps es torna boig. Aquest llibre m'ha ensenyat que s'han d'adaptar els canvis. Aquest llibre que veieu aquí és el Lindbergh. És un dels llibres que més m'ha agradat perquè era emocionant i no sabia què passaria. M'ha agradat molt perquè el ratolí no es rendia. El ratolí és aquest personatge principal i no es rendia mai. I per molts perills que es trobés, mai es rendia fins a aconseguir el seu repte. I a mi la Marduix m'ha agradat molt perquè explica que a vegades és millor tenir felicitat i amics que altres coses. Si tens aquestes dues coses, què més vols? També explica que no sempre has de ser tu qui ha de canviar, sinó ells que t'han d'acceptar com ets. Aquest llibre és Setolina i la gata groga. A mi m'ha encantat. Tot ple de misteri. Els pares en un país llunyà i ella sola amb el senyor Monroe. Tot un llibre basat en misteris i casos. Ha estat tota una col·lecció i a mi m'ha encantat poder gaudir d'ell com el primer llibre de la col·lecció. Hola, Elisenda! Hola, Nina! Hola, Míriam! Sabeu què?
llegit un llibre superxulo. Tractava del que pot arribar a estimar una àvia i el que pot arribar a fer per tu. També de que, encara que sigui la típica que té massa totes hores i que és massa sobreprotectora pel teu gust fan, que pot, perquè va ser educada en una altra època, i també que, bueno, que no m'estranya que hagin elegit com a millor autor d'Anglaterra perquè m'ha fet passar estones emocionants, divertides, de reflexió i bé, m'ha agradat molt. Com es deia? L'àvia Hamster. Molt interessant. Jo també aquest cap de setmana m'he llegit un llibre que es deia El mel que nada entre piranyes. I hi va haver una escena que em va agradar molt on el Pilleri va nedar amb les piranyes. I en aquests moments em vaig sentir molt tard i em vaig tirar del llit pensant que era invencible. Uau! Ostres, quina casualitat! Jo aquest cap de setmana també m'he llegit un llibre. Es deia Escondolla. Tenint molta imaginació et pots endevinar el que passarà. Es fa riure molt, sobretot en els moments inesperats. Les idees que tenen els protagonistes per fer-se punyet entre ells i enfadar-se són ben estranyes, però fan que un dia ple de tristesa es converteixi en un dia ple d'alegria, somriures i emoció. Gràcies per deixar-nos els llibres! El senyor Silvestre. A mi m'ha agradat molt el senyor Silvestre. Quan l'he llegit vaig fer volar la imaginació i ha sigut molt divertit. Trobo que si ets divertit rius, no amagues el que sents i gaudeixes de la vida. T'ho passes molt millor. Penso que si hi hagués molta gent d'aquesta en el món, tot aniria millor i no hi hauria gent que sempre estigués enfadada. A mi m'ha agradat molt aquest llibre perquè demostra que davant de qualsevol circumstància s'ha de seguir endavant. Al principi creia que no m'agradaria gaire, però no m'arrepenteixo gens de la meva elecció. Adam i Thomas, aquest llibre m'ha agradat perquè ens ensenya com dos nens aprenen a sobreviure al bosc per culpa de la guerra. És molt interessant tot el que han de fer i compartir per sobreviure. El meu llibre ha sigut El senyor Bello i l'elixir blau. Mira que és ruc en Max d'entrar a la farmàcia sense permís i que se li caigui l'elixir blau. Aquest llibre ha sigut molt divertit i m'ha donat molta intriga. La millor part ha sigut quan el pare i el senyor Bello anaven a comissaria i el pare s'inventava que el senyor Bello era un familiar molt llunyà. Aquest llibre m'ha agradat molt. Gràcies per triar. I aquest llibre és la manera de viure per sempre. I aquest llibre no m'ha agradat gaire per una part perquè és una història molt trista, però per una altra part sí que m'ha agradat molt perquè explica la història d'un nen que té una malaltia i intenta aconseguir molts propòsits. Primer es pensava que no podria fer ni la meitat, però al final aconsegueix amb ganes i esforç fer-los tots. Hola, sóc el Mario Chiberta de l'Escola Pia de Sabadell i m'agradaria fer-vos una proposta. Voldria que també hi afegíssiu còmics, perquè crec que els exploradors de llibres hauria de tindre varietat. Gràcies!